Què tal? Com esteu? Benvinguts a la Quadratura del Cercle de 25 Televisió. Avui, de nou, intentant fer aquest exercici de quadrar el cercle, aquest exercici intel·lectual, parlant de l'actualitat i parlant amb l'Uriel Bertran, que és diputat al Parlament de Catalunya, secretari general de Solidaritat Catalana per la Independència. Oriel, què tal? Com estàs? Què tal? Benvingut. Gràcies. La gent de Solidaritat Catalana per la Independència, suposo que ho sabeu, és un d'aquests partits polítics de recent fornada, no? De fa poc. Evidentment s'ha posat en marxa sumant esforços i persones que venen d'altres formacions polítiques o d'altres àmbits que no és la política directament, que en les darreres eleccions veu entrar al Parlament competint ja amb moltes altres formacions que més o menys se suposa que defensen o volen el mateix que vosaltres, que és la independència de Catalunya, però que us heu quedat amb una realitat, que és la dels actuals diputats al Parlament. Vosaltres en teniu 3. 4. En vam treure 4. 4. Ara parlem del tema Joan Laporta, però bé, ara en teniu 3. I aquesta és una realitat que, evidentment, ara mateix, i pel que ja s'ha vist en un primer intent, no permet proclamar des del Parlament la independència de Catalunya, que seria l'objectiu al qual arribar. Bé, en aquesta situació parlem de com tenim Catalunya, de com estem. Parlem, si et sembla bé, de la independència. Comencem amb el tema gros, amb l'objectiu principal, que ara mateix tu el veus a quina distància? Això ho decidiran els ciutadans de Catalunya. La independència i l'estat propi, que comportarà la independència, és la decisió sobirana dels catalans. I, per tant, quan així ho desitgin, quan hi hagi una majoria parlamentària disposada a declarar la independència i a negociar-la amb la comunitat internacional per aconseguir l'estat propi, llavors tindrem aquest estat propi. Ara el que hem d'explicar és per què ens beneficia l'estat propi, quins avantatges té, que són molts, per Catalunya, com amb aquest estat propi viuríem millor en el nostre país i la viabilitat d'aquest projecte, és a dir, per què és factible, per què és plausible aconseguir aquest estat propi, que és una reivindicació que veiem que ara l'estan demanant a Flandes, l'estan demanant a Escòcia, s'està treballant en aquests dos països, Flandes i Escòcia, dins de la Unió Europea. Catalunya també ha de formar part d'aquesta nova onada de països que estan cercant el seu estat dins de la Unió Europea. Des de Solidaritat ja han anunciat que cap a la tardor poseu en marxa una campanya per informar els ciutadans, per explicar els avantatges d'aquesta independència, d'aquest estat propi. Avantatges que, evidentment, el que representen és poder viure millor, se suposa, de com estem ara mateix. Ara parlarem de la crisi, de la situació actual dels diners i de Catalunya i dels seus ciutadans en relació a Espanya, però l'objectiu és aquest, el de l'estat propi per començar a viure millor. El que passa que abans de començar l'entrevista li comentava l'Oriel, però clar, aquí no només estem parlant, quan es demana la independència, d'un tema econòmic. És a dir, si som independents, això no serà la bicoca, no? Perquè suposo que no és vendre que això serà fantàstic, sinó que s'haurà de treballar igualment, hi haurà problemes, però suposa que estarem millor, però després hi ha un tema de sentiment nacional, de si soc català, de si soc espanyol, de símbols, de banderes, de fotografies, de reis, de no reis, bé, tot un munt de coses que és un mare magnum que no sé això, si és fàcil o no convèncer el poble. Mira, avui anem primer a la part que amb l'estat propi viuríem millor. Avui mateix surt el president de la Generalitat, l'Artur Mas, i diu que es bloquegen, es paralitzen les inversions en infraestructures fins l'any 2013. Paralitzar la inversió en infraestructures és paralitzar directament l'economia. L'economia necessita benzina, necessita un motor que l'activi i és precisament la inversió en infraestructures el que permet activar aquesta economia i facilitar que tot el teixit econòmic, treballadors, empresaris, puguin començar a activar-se i puguem sortir de la crisi. El president ha demanat l'ajuda del sector privat. Sí, però és que el sector privat o hi ha contribució pública o també està realment, en aquests moments està fotut també tot el sector privat. I per tant, les grans inversions en infraestructures tenen una inversió pública perquè són qui les pot fer. Catalunya paga cada any a l'estat espanyol amb impostos que no tornen al nostre país 20.000 milions d'euros. Això representa un 10% del nostre producte interior brut. Això significa que si retinguéssim aquests impostos al nostre país, és a dir, si no s'anessin a Espanya i es destinessin a altres prioritats que no són Catalunya, podríem doblar el pressupost de la Generalitat. Podríem doblar el pressupost de la Generalitat i, per tant, no hi hauria retallades ni a la sanitat, ni a l'educació, ni a les infraestructures. Podríem treballar amb dèficit zero, és a dir, aquesta pilota del deute la paralitzaríem i, per tant, no hauríem de pagar tants interessos com en aquests moments hem de pagar. Només per posar un exemple, aquest any es pagaran 1.450 milions en interessos
derivats d'aquest volum de deute que acumulem. Això són més diners que el que destinen 5 departaments de la Generalitat de Catalunya a fer polítiques públiques. És a dir, se'ns estan menjant els interessos dels pressupostos. Per dir que un estat propi ha de servir per això, ha de servir per tenir una democràcia de qualitat. En aquests moments, per convocar un referèndum a Catalunya o una consulta popular, s'ha de demanar l'autorització de Madrid. Perquè un ajuntament convoqui un referèndum, un ajuntament, un municipi, ha de demanar autorització a l'estat espanyol. Això és absolutament anormal. Són herències d'aquesta transició que es va pactar amb els poders fàctics del franquisme que encara no ens permeten desenvolupar una democràcia de qualitat, que és el que està provocant tots aquests moviments d'indignació, mobilitzacions al carrer. Tota la part sentimental, com es gestiona tota aquesta part sentimental? Sí, li dic perquè els ciutadans que ara mateix no vulguin independència se sentin catalans i espanyols, o espanyols i no catalans, però que estan vivint a Catalunya, i diran, sí, tot això està molt bé, però es pot treballar igualment per aconseguir més inversió, millor finançament, etc., sense passar per la independència. No, perquè senzillament Espanya no vol. És a dir, Espanya no vol donar més finançament, ni vol invertir més en infraestructures. L'estat espanyol ha configurat una redistribució de recursos públics que van a d'altres comunitats autònomes. S'hauria de revisar molt bé a què es destina aquests recursos públics, perquè trobem que hi ha moltes ineficiències i que no s'estan destinant bé, i aquí el que ens trobem a Catalunya és en una situació de desemparament. És a dir, ja fa molts anys que s'ha intentat fer un nou estatut d'autonomia, que el van retallar per tot arreu i no va servir per solucionar els grans problemes que teníem com a societat. Precisament ara es commemora el primer aniversari de la sentència del Tribunal Constitucional contra aquell estatut que va ser aprovat pel poble, i hem arribat a la conclusió com a país que no ens en sortim a dins d'aquest estat i hem de buscar disposar del nostre estat propi. La part que tu comentaves, que és realment s'ha de tenir en compte, la part de com es gestionen els sentiments, doncs s'ha de fer un procés al mínim de traumàtic possible. És a dir, una Catalunya independent, tothom s'hi ha de sentir i tothom ha de tenir la identitat que vulgui també. És a dir, qui es vulgui continuar sentint català i espanyol ho ha de poder fer amb una Catalunya independent. Com hi ha tantes persones que tenen doble nacionalitat, nosaltres, a l'estat català, atorgarem la nacionalitat catalana a tothom que la vulgui. Per defecte tothom la tindrà, tothom que visqui a Catalunya. Qui vulgui mantenir la nacionalitat anterior també ho podrà fer. Aquí no ens hem d'oposar a que tothom pugui mantenir aquells elements identitaris que vulgui. Ja serà l'estat espanyol qui haurà de decidir si ho permet o no ho permet, però en qualsevol cas l'estat català sí que ho ha de permetre. Tothom podrà parlar a casa la llengua que vulgui. Tothom podrà expressar-se amb la llengua que vulgui. Tindrem un estat, això sí, on el català tindrà l'estatus de llengua comuna, de llengua normal de la nostra societat, però evidentment sense impedir que ningú es pugui expressar com vulgui. És a dir, hi ha fórmules, hi ha molts precedents a nivell internacional que han articulat propostes de consens per mantenir una cohesió social. La més recent, Montenegro, per exemple. Montenegro va haver un referèndum d'independència, el 55% va votar que sí, el 45% va votar que no, per tant, va ser un referèndum on es va polaritzar la societat montenegrina. Avui és un país cohesionat, un país en creixement econòmic, un país que ha sabut fer-ho de tal manera com perquè tothom s'hi trobi còmode i s'hi trobi a gust. El que passa que, insisteixo, jo no sé com reaccionarien aquells milers, no sé si dir milions de ciutadans, que comencem pels orígens, van començar a arribar fa unes dècades aquí i ara tenen els fills, fins i tot els nets, i que van venir aquí perquè per ells, això és Catalunya, però és Espanya, i no acaben de concebre, tenen el fet diferencial, potser català, alguns altres potser no, però no acaben de concebre aquesta separació, i clar, són gent que estan votant aquí. I ja no parlo només d'aquesta gent, ho dic perquè aquestes conclusions a les que vostè diu que hem arribat, en el fons, a veure la campanya que ens presenten a la tardor per convèncer-se del benefici de l'estat propi. Però li dic, en les últimes eleccions, en els últims comicis, sembla que els ciutadans, sabent tot això que ja sabien, perquè tampoc m'ha explicat res de nou, han acabat, el PP ha pujat, han votat a Convergència, que és un partit que no aposta ara mateix per la independència, ha estat com amagant, esquivant el tema, però està clar que no. És a dir, s'ha de fer molta feina si volen aconseguir aquest objectiu. Miri, tots aquests ciutadans que van arribar al nostre país van venir a buscar oportunitats. Van venir a una terra que pensaven d'oportunitats i que llavors era d'oportunitats per en sortir-se. Avui, que Catalunya continuï sent una terra d'oportunitats, passa per tenir estat propi. Passa per poder gestionar els nostres recursos, per poder disposar de la sobirania política, per poder fer allò que
el país necessita i per poder tenir els mateixos instruments que tenen qualsevol altre dels estats de la Unió Europea. En el moment en què van venir no hi havia la Unió Europea, no hi havia l'actual configuració i la distribució del poder polític entre els estats a dins de la Unió Europea. Avui Catalunya necessita els mateixos instruments. Catalunya serà una terra d'oportunitats pels seus fills, pels seus nets, per ells mateixos, si Catalunya és un estat propi. Ho hem de saber fer bé, hem de saber compactar la societat i hem de generar mesures que promoguin el consens i que tothom es trobi a gust. Hagi votat el que hagi votat, sí o no, després de la independència, tothom ha de poder continuar vivint a Catalunya amb absoluta normalitat. Respecte a les eleccions que vostè comentava, l'independentisme avui ens diuen les enquestes que és majoritari, és a dir, quan es pregunta a la ciutadania vostè, si demà se celebrés un referèndum d'independència, què votaria? Avui les enquestes diuen que el sí ja ha superat el no. I es reparteix transversalment entre moltes opcions polítiques. És a dir, que la ciutadania quan va votar a les eleccions vota per molts motius. Vota per molts motius. Vota perquè un alcalde li agrada més que l'altre. Vota perquè creu que cal un canvi de govern en l'actual situació i conjuntura política. Encara no s'ha fet aquella votació on es voti explícitament, fonamentalment i prioritàriament en clau d'independència sí, independència no. Nosaltres som dels que... El resultat està a la vista. Gairebé 1 milió de persones han participat. Però el tant per cent de participació... No, el tant per cent de participació amb unes consultes organitzades per la gent, sense pressupost, sense cap suport públic, amb institucions com l'Ajuntament de Barcelona declaradament en contra, és absolutament sorprenent. És un cas inèdit a Europa Occidental i el convido a buscar precedents a Europa d'una activitat organitzada per la societat civil amb aquest nivell de participació. Però aleshores, d'acord, li compro, però aleshores després, quan arriben les eleccions al Parlament, es vota per un altre motiu. Perquè és el que li dic, és a dir, encara no s'ha arribat a la situació, a les eleccions, i no trigarem a arribar-hi, nosaltres creiem que serà en el 2014, on la ciutadania fonamentalment votarà sobre quin marc jurídic i polític volem pel nostre país. És a dir, independència sí, independència no. I per què li dic que crec... I això serà perquè estarem molt malament el 2014? Bé, és perquè hi ha una situació de gran dificultat econòmica, de crisi, hi ha una situació on cada vegada més ciutadans vinculen la sortida a la crisi en poder recuperar aquest espoli fiscal que ara s'emporta a Espanya amb impostos que paguem els catalans i que no tornen, en poder fer les infraestructures que necessitem i decidir-les nosaltres, en poder nosaltres gestionar les grans infraestructures del país com el Port de Barcelona, l'Aeroport del Prat, és a dir, en ser amos, en definitiva, del nostre propi país i del nostre propi territori. És evident que la situació de dificultat econòmica i l'evidència que hi ha uns recursos que paguen els ciutadans amb impostos i que no en disposem per invertir-los al nostre país portaran a unes eleccions plebiscitàries com ja ho van ser en el seu moment, recordiu, les primeres eleccions del segle XX democràtiques, al 31, aquelles eleccions municipals, on el que es va decidir, sobretot, no va ser quin era l'alcalde que havia de governar un municipi, sinó el sistema de govern, república o monarquia. Van guanyar les candidatures republicanes, es va proclamar la República Catalana en aquell moment. A Catalunya arribarem a una situació on es decidirà independència sí, independència no. Serà una decisió democràtica, tots hem de respectar el que ens uneix a tots els catalans, hagin nascut on hagin nascut i parlin la llengua que parli i tinguin una sola identitat o plural identitat, és que som demòcrates. És que estem disposats a respectar el que com a comunitat decidim. I per tant, quan hi hagi unes eleccions on es voti en clau d'independència sí, independència no, o hi hagi un referèndum, allò que la societat catalana decideixi serà respectat per a tothom.